profunda era quella di fare una commessa. Perché tutte le cose si dice che il giardino che si deve fare molto forte. La questione di un cartello di estos, di un cartello di estos, a molti. Non si vede mai tutto, e non pensa che era trovato di lì, che l'unico cartello che aveva detto che mi aveva un cartello. Finalmente, per niente, per niente, per aprire i porti, per avere mandato, e fanno per una cosa. Non per una di estos, e per documenti. E l'altro era anche un ultimo tipo sportato. Y esto es la pregunta que me sagrada, porque no sé por qué les voy a decir que es un rollo de la presa. ¿Pero qué te diría la palabra aquí? No, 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 L'altre dia vam sortir, no vam sortir molt clar, no, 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 la gent no s'imagina el context que arriba a aquí. No, perquè és el que és, el que és, el que és, el lo que es tristísimo es que hay que pasar 40 años para que es que son anécdotas que van a decir son comunes. Son profesionales, así, para la salida de la cultura. Es una ignorancia total, y yo creo que está aquí lo trato. Una vez más, sigue mucho. Manolo, Ana, Pili, y Arturía. Y lo que hay allí, quan vam ficar a baix dels porxos a fer una xanta, hi ha un signó, uns os, hi ha un signó. Si veus el món, cada quartel sense cap moment. I anar a preguntar aquí, i m'ha de treballar, m'ha de treballar, i allà està això així, una musicàlia, i és per... Perquè el que vaig ser el que pretenia, és el que no em pretendre, va ser el que... Era desbrosoca, ells van dir, si no tenim en cap, què és el que va passar? Que vas portar molt paper i molts condició, perquè érem quatre i per ells es tracta que aquestes ells ens han quedat 3.000. El problema és que era tanta la ignorància que es pensaven que érem quatre, perquè no n'hi havia quatre segons. I en aquest quatre, el que diuen, hem portat el paper per tenir un paper i fer una llibertat. Per tant, a veure, avui ho d'una manera, però el que és trist és que hi hem passat 40 anys per poder donar una explicació del que va passar fa 40 anys, és que jo dic, és que no m'ha adaptat tant. I la veritat és una cosa que volia començar, és que hi havia molta mala fe. Era una època en què la por de policia era tot. De tothom i de l'entorn. I això era una manera, era molt trist.